És l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, entrant a la presó de Batràs. Avui ha sabut que li han denegat el permís que tenia per sortir a fer tasques de voluntariat. Podrà seguir sortint perquè ja està en tercer grau. Però aquesta situació podria tenir els dies comptats, tant en el seu cas com en el de la resta de líders independentistes a la presó. I és que el Suprem s'ha declarat competent per resoldre sobre els permisos dels presos, cosa que fins ara depenia de les audiències provincials. I ja ha deixat ben clar a la resolució d'avui, que firma Manuel Marchena, que la sentència del judici del procés no es pot reinterpretar. El Suprem tomba el 100.2 de Forcadell per tres raons. La primera, per injustificat, en no haver complert la quarta part dels 11 anys i mig de condemna. La segona, per desconnectat, fer voluntariat fora de presó, diu, no té res a veure amb el tractament pel delicte de sedició. I la tercera i més contundent, perquè la sentència del procés, diu Marchena, no es pot reinterpretar. Fer-ho, diu, que és un frau de llei. Missatge a la Generalitat. Efectes pràctics de la decisió d'avui. No afecta Forcadell perquè està en tercer grau com la resta de presos del procés i això els permet sortir a treballar i fer voluntariat sense necessitat del 100.2. A partir d'ara, el Suprem és competent per revisar el 100.2 de la resta de condemnats del procés. De fet, l'Audiència de Barcelona ja li ha enviat immediatament els expedients de Sánchez, Cuixart i Forn. No se li podria enviar el de Bassa perquè el seu 100.2 ha quedat ratificat per l'Audiència de Girona el mateix dia que la resolució de Marchena. Per tant, queda fora, malgrat que la Fiscalia hagi anunciat que estudiarà que s'anul·li aquesta resolució perquè el Suprem també la pugui revisar. Hi ha ara mateix una inseguretat jurídica brutal en tot aquest expedient que fa que les defenses estem sent sotmeses a una vulneració de drets fonamentals. Escenaris de futur. Que el Suprem revoqui més 100.2 dels presos, que la Fiscalia li presenti recurs contra el tercer grau i que el Tribunal el tombi. És a dir, que hi podria haver presos que tornarien al segon grau sense opció de sortir de presó amb un 100.2. Només sortirien 36 dies l'any per permisos ordinaris. I conseqüències que no agraden als juristes. El Suprem ha creat doctrina fent que a partir d'ara els tribunals sentenciadors puguin revisar una qüestió que fins ara no tocaven. Fins ara ho estava decidint qui? Doncs la secció de l'Audiència Provincial de la província del lloc on es troba ubicat el centre penitenciari. I per què aquella secció? Home, perquè és una secció especialitzada en dret penitenciari. El cas arrenca quan el jutge de Lleida, que va ratificar el 100.2 de Forcadell en primera instància, va decidir que qualsevol recurs s'hauria de presentar davant el tribunal que va dictar sentència, davant el Tribunal Suprem. La interlocutòria d'avui del Suprem és molt contundent, però també dona a entendre quina és la idea de condemna que li agradaria al tribunal que la va dictar. David Melgarejo. Bona tarda, Carles. Això ens obliga a situar-nos una altra vegada en el judici. Tirem enrere en el temps. Les últimes jornades de judici. La Fiscalia demana que els presos no tinguin beneficis fins a la meitat de la condemna. El Suprem, en sentència, ho rebutja. Diu que el sistema penitenciari és prou per assegurar el temps a presó. Per tant, ja tenim un límit. La meitat de la condemna el situem allà. Anem a buscar l'altra, la quarta part, que és per ara la que només han complert tres dels presos, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i també Joaquim Fort. Els dos primers al juny, els dos primers al gener, l'altre al juny. A la resta ho veiem també, però en aquesta banda encara els falten mesos per arribar a aquesta línia. Doncs és en aquesta forquilla, entre la quarta part i la meitat, on hem de situar la flexibilització que a partir d'ara haurà de decidir el Tribunal Suprem. És a dir, no hi ha un 100.2 per a Carme Forcadell, perquè encara és lluny del compliment total de la condemna, però el Suprem podria tenir un altre criteri diferent per Sánchez, Cuixart i per Forn, per estar en un altre moment de compliment d'aquesta sentència. En l'escenari en què els presos tornin al segon grau, força probable, ells començarien a gaudir abans, Carles, d'un règim més flexible que la resta dels presos. Molt aclaridor. Moltes gràcies, David. I, evidentment, aquesta decisió del Suprem ha provocat avui moltíssimes reaccions. Fins ara el Tribunal Suprem no era competent en aquestes qüestions. Se n'ha declarat, i se n'ha declarat en especial per la presidenta Forcadell, perquè diria que els hi pon més aquest ànim de venjança que l'ànim que hauria d'imperar, que és l'ànim del dret. Les raons de l'Estat per sobre les raons del dret. Nosaltres continuarem treballant, com ho hem estat fent, per combatre aquesta situació. Ese auto explica muchas motivaciones y dice el órgano máximo del ámbito jurisdiccional, el alto tribunal, como es el Supremo, establece las pautas por las que se pueden regir esas actuaciones. Por tanto, creo que da seguridad jurídica y eso en un Estado de Derecho siempre es necesario.
Carme Forcadell no s'ha sorprès de la revocació del 100.2 decidida pel Suprem. A Twitter ha piulat que de l'alt tribunal no n'espera justícia i que la decisió d'avui és una venjança. També hi veu venjança l'exconseller Romeva i ha advertit que la revenja del Suprem no es va acabar amb la sentència i que continuarà tantes vegades com calgui. Josep Rull ha destacat els danys col·laterals que implica la decisió del Suprem i ha dit que en el seu intent d'enfonsar els independentistes, el Suprem perjudicarà milers de presos de tot l'Estat. I missatges de fermesa de Jordi Turull, Joaquim Forn i Jordi Cuixart. Per l'exconseller Turull són més fortes les conviccions i el compromís que les injustícies del Suprem vestides d'escarment i venjança. Forn ha dit que ni la venjança ni la presó els faran renunciar a la lluita per la llibertat i la justícia. I Cuixart ha piulat que com més xantatge facin, més gran serà la seva determinació i que seguiran lluitant. Doncs Jordi Cuixart i també Dolors Bassa han aprofitat les hores fora de la presó, en aplicació del tercer grau, per participar en el Sant Jordi d'estiu. El president d'Òmnium Cultural ha signat el seu llibre, Ho tornarem a fer, en una llibreria de Barcelona, i ha destacat la força de la cultura i de la paraula com armes per defensar les idees. L'exconsellera Bassa ha rebut l'escalf de moltes persones a Girona, on ha firmat el llibre Carregades de raons, escrit juntament amb la seva germana. També ha aprofitat per valorar la decisió d'avui del Suprem. Creiem que repercutirà a tots els presos de l'Estat espanyol. I en aquest cas el que fa jurisprudència dient que la Fiscalia recorre hauràs de tornar a entrar en presó. Tots estem en tercer grau, hem d'esperar a veure si la Fiscalia recorre el tercer grau. Nosaltres no creiem que el Tribunal Suprem fos competent per decidir sobre el 100.2, perquè és un article del règim penitenciari de tractament. Però ja sabem que amb nosaltres el dret s'agira i no, en lloc de dret es converteix en venjança i això és el que ens està passant.